El poder de la tenrilla. Hi havia un jove orgullós anomenat Copiso, que tot ho aconseguia. La seva núvia era la filla del cap més poderós de la selva. Passejant, amb ella reia de la gent. Un dia, passant Wansi, un noi prim i lleig, mirant-lo va dir: «La meva núvia mai s'enamorarà d'un sac d'ossos». El primet, girant, el va preguntar: «I si ho faig?» Copiso li va respondre: «Me'n vaig del poble». Llavors va acceptar intentar-ho. Wansi va anar al bosc dels savis, buscant algú que li ensenyés com fer-ho. Allí va trobar a Santama, el bruixot més dolent i pare de Copiso, que donant-li una beguda va fer que li creixessin grans pèls per tots el cos. Al ocultar-se en un tronc buit, va despertar a una granota punta de fletxa, que enfadada el va treure de casa seva. Ella, sortint del tronc, convertida en una vella bruixa, li va preguntar què li va passar i Wansi li va explicar. Llavors, ella li va demanar que l'acompanyés al territori de les tenrelles, de plomes grises, vermelles i marrones. En trobar la reina, va demanar un dels seus ossets, a canvi d'una cistella de peixos. Ella, usant la màgia, li va regalar embolicats en un full. La bruixa, netejant per dins, li va donar poders. Wansi va fer el que ella li va dir. Mirant a la jove a través de l'osset, va provar com ella es va acostar, per mai més separar-se. Després, arribant el pare amb Copiso, li va llançar llamps, perquè s'apartés de la jove. Però la bruixa arribant va transformar els llamps en cuques de llum. Copiso, molest, va dir a la mare: «No el protegeixis». Però ella va respondre: «Fill, cal complir les promeses». Després, tornant-los gripaus, la van perseguir molts dies.